I agarrem, ho fem això. Mirem el cordellet, hem de buscar una preseta que fos llargueta i després una altra més curteta allà al mig. I ara després s'agarra a veure si estos piners això seria el capçalet. Veus? Això seria el capçalet. Alza la cama, solo. Això és un gavell. Si vols saber les plantes, això se diuen romers. Això se diuen pisagossos. Això l'angelaga roja. I esta és l'angelaga negra. Després estan els timonets. També està el cepell, que és això. Això és cepell. I hi ha carri coscoll també, coscoll que està ahí baix. Hi ha coscoll que està així arrencat. I el demés hi ha carri que